Comença el hat-trick espanyol avui. El temps afegit ha jugat una mala passada a l'Espanyol, que res, fa uns minuts ha acabat el seu partit al Calderón i ha acabat perdent per 2-3 davant de l'Atlético de Madrid. Tenien carrilat aquesta primera part, David, però inexplicablement... L'Espanyol al descans estava ja virtualment salvat, perquè situava amb 41 punts. A més, l'Atlético de Madrid s'havia quedat amb 10 homes. Tot ho analitzarem ara, però s'haurà de lluitar tot fins al final, perquè l'Espanyol en aquests moments, tot i que encara està a 4 del descens, encara queden 3 partits i encara pot passar de tot. Toca lluitar, aquesta és la premissa de l'equip de Pochettino de cara als 3 partits que li queden encara de primera divisió d'aquesta lliga. Dani Solsona, bona nit. Hola, bona nit. Toca lluitar, no? També estàs d'acord? Sí, encara queden 3 partits, no s'ha fet tota la feina i la veritat és que avui ha estat una llàstima el no poder treure almenys un puntet. Doncs anem a repassar després d'aquest darrer partit d'aquesta jornada com ha quedat aquesta classificació de l'Espanyol. Comentàvem amb el David que quedava l'Espanyol igual que estava... Sí, queda exactament igual que estava i per sort els equips que estan en zona de descens tampoc han guanyat els seus partits. Per tant, tot continua exactament igual com estava. És a dir, l'Espanyol a 4 punts en aquests moments de la zona de descens. Doncs anem a veure imatges del partit, d'aquesta primera part, del que ha estat una excel·lent primera part de l'equip de Pochettino, el Vicente Calderón, amb l'equip de Gala. Era aquesta una primera jugada d'aquest partit, una jugada d'atac per l'Espanyol, una falta que treia Nené buscant Tamudo, però que no ha pogut rematar en condicions, tot i que estava sol dins l'àrea el capità blanc i blau. La pilota finalment ha sortit a la dreta, aquí ho veuen, de la porteria de Leo Franco, no ha pogut controlar bé el capità espanyolista. Una altra jugada per la banda dreta era Luis García també buscant Tamudo, però la seva rematada va directament al cos del porter matalasser. Una jugada en perill de l'Atlético de Madrid a les botes del Kun Agüero, que buscava algun company seu, era Forlán, però ha estat molt bé aquí Kameni frustrant les intencions del davanter matalasser. Aquest contraatac de l'Espanyol dirigit per De La Peña, que buscava també Tamudo amb una excel·lent passada interior, però finalment el davanter cau a terra. Tamudo doncs no ha aconseguit marcar i no creiem que ho pugui fer perquè en aquesta acció s'ha lesionat. Aquí demanava, el veiem al canvi, té una lesió muscular, esperarem veure quin és l'abast d'aquesta lesió i dels 3 partits que queda si se'n perdrà algun. Ha sortit Roman, l'argentí, talismà de l'Espanyol en els darrers partits, però que avui no ha tingut tanta sort. Aquesta ha estat la jugada lletja del partit, per dir d'alguna manera, David, perquè Chica s'ha endut una agressió tipus pressing catch, en tota regla, de Perea, que veiem a Chica que fins i tot intentava aixecar-se, mig marejat per aquest cop. No, i de fet és que després ho veurem, ha hagut de ser substituït perquè la segona part encara estava marejat. Evidentment, doncs, l'àrbitre del partit, Mateu Laoz, no ha dubtat en expulsar Perea, que tot i això se'n feia creus, i les grapes, aquí posar-li directament, que fa mal només de veure aquesta imatge, els serveis mèdics de l'Espanyol. Una altra jugada, doncs, que l'Atlético de Madrid, el seu entrenador s'enfadava molt amb aquest forcejament de Jarque amb Simao, demanaven alguna cosa més també aquí als locals. I aquesta ha estat la jugada de l'1-0, un penal de Pernia sobre Iván Alonso, que ha estat també fent una feina excel·lent avui en l'atac blanc i blau i que s'ha encarregat de llançar fort i pel mig. Nené no ha fallat en el llançament de la pena màxima. Nené, quan xuta penals, no li tremolen les cames, eh? Has vist on ha anat aquesta pilota? Espectacular, el llançament de Nené. Trencant. I aquí, de les botes de Nené, també ha sortit el 2-0, que ha tret una falta i ha vist com molt bé Jarque tot sol, amb una certa ajuda de la defensa de l'Atlético de Madrid, li ha arribat aquesta pilota, ningú no s'esperava aquesta carrera que portava el defensa, que ha fet el segon gol amb la samarreta de l'Espanyol. Aquí tornem a veure repetida la jugada, un 2-0 que ens deixava bocabadats en aquesta primera part.
Una altra ocasió, aquí demanava l'Atlético de Madrid penal sobre el Kun Agüero, molt enganxat Pareja durant tot el partit, intentant aturar l'argentí. I aquest ha estat el que podia haver estat el tercer, però que ha estat anul·lat per fora de joc, una magistral passada de la Peña cap a Nene. I excel·lent definició també de Nene, tot i que ja no valia, però excel·lent definició. Una primera part on semblava que tot quedava sentenciat i on hi havia una jugada que hem volgut destacar perquè semblava que era una jugada que podia decidir el partit, perquè ha estat la jugada on l'Atlètic de Madrid s'ha quedat amb 10 homes per expulsió de Perea. Una d'aquestes jugades que de tant en tant fa Perea. Aquí la tenim, és aquest cop de puny sobre Chica, que se n'estava anant molt bé. Surt Perea del centre de la defensa i agradeix clarament a Chica, que queda estès. Li han fet sang, li han obert la cella i, a més, ja hem vist com li havia quedat l'ull tot morat. Aquesta ha estat una jugada increïble, Dani. Aquestes feia temps que no les vèiem, ja. Quan tu jugaves us feien aquestes coses? Home, a totes les èpoques hi ha jugadors durs i jugadors a vegades que tenen mala intenció amb algunes entrades. Aquesta hem pogut comprovar que el jugador no ha volgut ni protegir-se. Ha anat ja directament, jo crec que ha sigut premeditat el fet que li ha donat un cop, jo crec que ha sigut amb el puny, no crec ni que hagi estat un cop de puny i tal. Bé, l'àrbit d'aquest partit ha estat bé i el partit era molt complicat d'arbitrar. Aquesta primera part suposo que has vist el joc de l'Espanyol molt bo, perquè és el que veníem gaudint els darrers partits en aquesta línia positiva. Sí, el que passa que 11 contra 11 l'Espanyol ha estat molt bé, com ha acostumat a aquests darrers partits, la defensa molt segura, poca mobilitat dels jugadors de l'Atlètic de Madrid, que al final, a la segona part, han sigut un malson per nosaltres, com Forlán i el Kun Agüero, però molt ben controlats, i també després la sapiència que hi ha a Iván de la Peña. Encara que avui ha participat poc, però les pilotes que toca són pilotes d'aquelles molt rectes, molt que el jugador la pugui agafar i pugui anar directe a porta. La segona part ha sigut totalment diferent.